Hola, què estàs fent, Àlex? Miro la tele, descanso de la temporada castellera. Ha estat un any exigent amb els seus alts i baixos, però m'ha agradat força, i a tu? Sí, recordo el vídeo de la Damaris, que allà feia molt de fred. I el Carnestoltes em va agradar perquè vam sortir tots, vam muntar la carrossa i vam pintar-nos la cara tots junts. Sí, i també recordo el Pilar de Peracreu, que era molt alt. A baix em van fer molta força per aixecar-lo. Te'n recordes, oi? Sí, Al juny, a punt d'acabar l'escola, vam preparar la festa major. Quina calor que feia! sí, feia molta calor. Que valents i valentes els de sota la pinya. És veritat, després de les vacances vam recuperar una miqueta el ritme i ens vam preparar per l'àvia Mili. Cert, els iavis i les àvies estaven molt contents mentre que jo ensenyava la bandera al Pilar. Em va fer molt feliç que aplaudissin tots i totes. Vam ballar i tot. Però la diada no va anar tan bé. És veritat, feina pendent, no? Sí, després va venir el concurs. És veritat, el local estava ple. Quines proves, quin xivarri que van fer tots, eh? Sí, i el perfil de Mallorca. És veritat que va ser molt xulo, ja que els que van anar en avió o en creuer explicaven mil i una aventures. Després vam anar a Reus. Allà ho vam donar tot i vam acabar amb la Diada, l'última actuació de la temporada, per posar punt i final a la Diada Castellera del 2024. Ei, senyoreta, on és la faixa? Aquí, papa, aquí la tinc preparada. He somiat en que fica castells. Que has somiat que feies castells? Sí, Què has somiat? en algú diferent. I què era? Doncs